Hola, bon dia, Carallonàtics. Estem aquí a la cooperativa de cinema Zumzeig, al barri de Sants. Estem amb Jonai Boix, responsable o cap de premsa de la cooperativa. Abans de començar l'entrevista en si, ens agradaria una mica conèixer qui és en Jonai, si es pogués explicar en dues frases doncs, de qui és abans de començar les preguntes. Bueno, jo sóc el Lionai, sóc un dels membres de la cooperativa Zumzeig i a part sóc director de cinema, he fet un parell de pel·lis. La primera es diu Amanecidos, la segona es diu Las aventuras de Lily Ojos de Gato i es poden veure les gratis a internet, si les fiqueu a Google. Quin criteri seguiu a l'hora de fer la tria de la programació? Intentar una mica mantenir la línia que portava l'anterior etapa dels Zumzeig, que era una línia d'un tipus de cinema independent, arriscat, podríem dir, un tipus de cinema que no està molt present a les cartelleres més comercials, per lo general. Són pel·lícules que creiem que són molt interessants i que se surten una mica de la línia del que entenem per cinema estàndard, en el sentit que són pel·lícules que arrisquen en el llenguatge, arrisquen en els temes que tracten també, però que creiem que són pel·lis... La gent diu que són una mica rares, complicades, però a nosaltres ens agrada més dir que són diferents. I realment no són tan complicades. Simplement has de venir aquí amb una mica ganes de veure coses noves i segur que t'ho passes bé. Vosaltres vau obrir el 2013, quan s'estaven tancant les sales. Què us va impulsar a fer-ho? Bueno, realment qui va obrir va ser l'Esteban, l'anterior propietari, que és un apassionat pel cinema i va decidir invertir aquí uns diners, molts diners, i va fer això de zero. Nosaltres hem entrat just ara, a la segona etapa del cinema. O sigui, l'Esteban, l'anterior propietari, va decidir una mica canviar de vida, ell és mig francès, se'n va anar a viure a París, i llavors cap al mes d'abril va convocar una sèrie de reunions de gent del cinema de Barcelona, entre les quals estàvem jo i les altres 5 persones que ens encarreguem de la cooperativa. Llavors en aquestes reunions l'Esteban va exposar una mica l'estat en què es trobava el cine, que ell volia marxar, volia com cedir el testimoni a algú altre, i d'aquestes reunions, que ja hi havia unes 50 persones més o menys, el grup es va anar fent cada vegada més petit fins que vam sortir nosaltres 6 que vam decidir tirar endavant el cinema com a cooperativa. Quins projectes de futur teniu? A part de ser un cine d'estrena, el que volem és potenciar molt el que nosaltres li diem sessions paral·leles, que són totes aquelles pel·lícules que no són d'estrena de cada divendres, sinó que són un tipus de pel·lis més inclassificables, cinema documental, cinema experimental. Volem fer cinefòrum també, que és que vinguin els directors aquí a explicar les seves pel·lícules i després de la projecció xerrin amb els espectadors. I volem també potenciar molt la relació amb el barri, amb els altres col·lectius i associacions com ara la Directa o la Ciutat Invisible, el Coiton també, i trobar afinitats i fer activitats conjuntes. Per què us heu fet cooperativa? Ens pensàvem que era la manera més ètica de treballar, ja que és una manera molt horitzontal d'organitzar-se, tothom pren decisions, no hi ha un jefe i els altres diuen sí, sinó que les decisions es prenen en assemblees, una assemblea que fem un cop a la setmana, i a part també ens semblava la manera millor de relacionar-los amb el barri, perquè Sants és un barri amb molta tradició cooperativa, associativa, i ens semblava lògic que nosaltres també fóssim una cooperativa. Quina pel·lícula és la que esteu més orgullosos d'haver projectat i per què? Clar, aquí el lògic seria dir que totes són molt bones, però jo com a preferència diria que la que més m'agrada que estiguem projectant és una pel·li portuguesa que es diu Caballo Dinero, d'un director que es diu Pedro Costa, que és un director que està molt bé principalment perquè tracta temes socials però d'una manera molt diferent a lo que estem acostumats fins ara. És un senyor que treballa molt directament amb la gent d'un barri de Lisboa que es diu Fontenyes, que és un barri com molt marginal, i el
Pedro Costa fa com una espècie de treball d'investigació molt fort, es queda allà a dormir amb la gent d'allà durant 2 o 3 anys i llavors no comença a rodar fins que no té les coses molt clares, improvisa molt amb els actors que realment no són actors, són els propis habitants del barri, i realment que surt una cosa bastant potent i bastant interessant. I aquesta pel·li, l'últim passi serà aquest dimecres, o sigui que esteu convidats a venir perquè és l'última oportunitat de veure aquesta pel·li en pantalla gran. Quin tipus de clients teniu? Bueno, el tipus de gent que ve aquí al cinema és principalment gent cinèfila, però gràcies a que hem fet el carnet d'amic i amiga dels Umzeig, aquest carnet el que permet és que vinguis al cinema en condicions molt avantatjoses, tens 6 entrades gratuïtes, tens també entrades a 3-4 euros a partir de la 7a entrada. Això ens ha fet que ampliar una mica l'espectre d'espectadors que venen al cinema i sí que hem notat que ve gent que abans no venia i sobretot està venint bastanta gent del barri, cosa de la que estem molt contents. Com funciona el lloguer de la sala? El lloguer de la sala? Bueno, nosaltres tenim unes tarifes que estan a internet, llavors si tu tens alguna pel·lícula o un curtmetratge amb el qual vulguis fer un passi privat per ensenyar a la gent que ha col·laborat amb tu o al públic que tu vulguis, doncs vas a la web i allà tens un telèfon, truques i reserves un dia, que pot ser un passi matinal o un passi a la tarda cap a les 5 o així, quan no hi ha sessió comercial. Si per vosaltres és tan important integrar-vos en la vida quotidiana del barri, quines eines s'utilitzen per arribar a tothom? Bueno, tenim una de les noies de la cooperativa, és l'Ariadna, s'encarrega exclusivament de les relacions amb el barri. Llavors ella va a assemblees de diversos col·lectius, va al districte i intenta com establir punts de contacte amb aquestes altres associacions i estem molt en contacte amb les associacions que treballen al barri i esperem d'aquí poc ja començar a fer activitats conjuntes. Quina és la situació més estranya que heu trobat durant la projecció d'una pel·lícula? A veure, situacions estranyes, per sort molt estranyes, no n'hem viscut. Com a molt, potser, a vegades s'apaga la calefacció i tothom comença a tenir fred o la calefacció està massa potent i la gent surt per demanar que la baixem. A vegades hi ha hagut algun fallo tècnic de que el so no funciona, però bueno, petites coses que solucionem ràpidament, no acostuma a passar sempre. Si haguéssiu de definir la història del vostre projecte, quina pel·lícula escolliríeu? Un mentiroso compulsivo? Náufrago? Colega, ¿dónde está mi coche? Dos tontos muy tontos? Mujeres al borde de un ataque de nervios? O Rec? Jo crec que ara mateix seria Mujeres al borde d'un ataque de nervios perquè hem tingut bastanta feina. Ara tenim una mica menys, però aquests últims mesos hem estat una mica atacats, intentant organitzar-ho tot a temps perquè el cine pogués obrir el mes de novembre. Doncs moltíssimes gràcies, Jonai, i molta salut i molta vida llarga als cinemes Umzeig. Merci, igualment a vosaltres.